L'assistència del president de la Generalitat a la desfilada del Dia de la Hispanitat a Madrid ha causat les crítiques per part dels partits catalans. Els socis de govern no van veure oportuna la seva presència després d'un any negre per a Catalunya, mentre que el PP ho va atribuir a interessos electorals. Segurament Montilla ha actuat més com a primer secretari del PSC que com a president de Catalunya, entre altres coses perquè ha volgut enviar un missatge afectuós cap a una part del seu electorat tradicional. Crec que és una forma de malbaratar el potencial d'aquests 7 anys de tripartit. Jo no trobo el més raonable amb el que ha passat aquest any. Hem tingut una sentència duríssima de l'Estatut. Jo no crec que haguem d'anar ara a una desfilada quan a més hi ha tanta distància després de la sentència. Cal evidenciar precisament la distància. I a mi no em sembla la millor opció. El senyor Montilla el que fa és treure de l'armari la bandera d'Espanya i se'n va a un acte de la desfilada a Madrid perquè avui li permeten als seus socis d'Esquerra Republicana, perquè ja estem en plenes eleccions. El senyor Montilla ara té que recordar-se'n d'Espanya perquè les enquestes li van malament. El president Montilla va seguir ahir la desfilada des de la tribuna de les autoritats autonòmiques al costat de la presidenta de la Comunitat de Madrid, Esperanza Aguirre. Una celebració un xic més austera que la de l'any passat, en què van desfilar 3.000 militars, els tancs de les Forces Armades i els caçabombarders dibuixant la bandera espanyola, i en què tampoc van faltar les xiulades al president del govern espanyol i crits de Zapatero dimissió.